sitting on Zion. It rules all creation. Yeah, where Quina lluna, quin delit. He deixat el cor obert fins que s'apropa el matí. El pecat queda prescrit, potser no voldrem fugir. Fem d'este ball un ritual, fem-nos l'amor i l'amor. Fem d'esta vida tan crua nit, pecat i llibertat. Fem d'este ball un ritual, fem que no s'acabe mai. Fem d'esta vida tan crua foc, suor i veritat. Bon dia, ciutadania. Bon dia a totes i a tots. Això estem en Veus a SICOM, un programa al servei de la ciutadania i de les persones que s'ocupen i preocupen per millorar la societat. Bé, avui, dia 30 d'abril de 2026, fem un programa molt interessant, carregat d'aspectes participatius i d'iniciatives. Avui fem el programa Maria Alguacil, bon dia. Hola, bon dia. Maria Alguacil és persona que està fent les pràctiques universitàries d'imatge i so en ASICOM. I també tenim a Aitana Chaquet. Hola, bon dia. Aitana és fent les pràctiques universitàries de periodisme. I al control, com sempre, tenim a Joan Fàbregas. Bon dia, Joan. Bon dia i bona festa demà. Molt bé, molt bé. I jo mateix, José Ignacio Pastor, president de SICOM, i que dirigís l'espai així al peu del canó. Bé, avui tenim un sumari, com sempre, apretaet i molt interessant. Primer que res, tenim a Begoña López Cuesta, coordinadora del projecte Agenda de la Infància, i a Vicent Maurí i Ginovés, president d'Intersindical Solidària. Ara sí, els saludem, que els tenim ja connectats. Després tindrem a Julia Garrido i a Alba Teresa, que venen d'Atelier i que venen a presentar-nos les jornades que han hagut de Mujeres, Derechos Humanos y Paz en Colòmbia, i que, a més, a Maria Alguacil ha fet un supervídeo informatiu, un reportatge que també el veurem. I, finalment, vos presentarem un vídeo recetari palestí, Receptes contra l'oblit, superinteressant. L'ha fet la UNRWA i la gent de l'UNRWA Comunitat Valenciana estan super embolicades i no podien vindre avui, però pensem que el recetari serà molt interessant. Així que anem allà. Bon dia, Begoña, bon dia. Com estàs? Espera, que no la sentim. Bon dia, com estàs, Vicent? Molt bé. Bueno, Vicent està molt afònic, però Vicent Mauri és un vell lluitador, conegut per moltes facetes, però intersindical, i en concret és el president d'Intersindical Solidària, i en aquesta qualitat i manifestar també de l'agenda i de més, doncs així el tenim. Benvingut i enhorabona. Gràcies. I a Begoña, ara sí que la sentim. Begoña, bon dia. Bon dia. Bueno, Begoña López Cuesta és la coordinadora del projecte Agenda de la Infància i dir-vos que l'11 de febrer del 2026, o sigui, fa no res, se va presentar la segona edició en el Cercle de Belles Arts de Madrid i és un acte que va reunir a un mogolló de gent, que ara parlarem del contingut. I, a més, aprofitem perquè la pròxima setmana, el dia 6 de maig, se presenta a les 6:30 en Intersindical i Begoña, que ara la tenim en Madrid, per això ens connectem així, doncs la tindrem el luxe de tindre-la així, junt amb Vicent Maurí i Núria López. Begoña, conta'm això de l'agenda de la infància, o no sé si Vicent pots començar contant com vos vareu embolicar a fer aquest projecte. Bueno, pues... Bueno, Vicent. ¿Lo cuentas tú o lo cuento yo? Cuéntalo tú, va. Que Vicent està Mira molt que afectat de la gola, Bueno, Vicent está afectado de la voz, pero bueno, él la verdad es que es el promotor de esta idea
maravillosa de un trabajo en STES intersindical, no solamente de preocuparse y comprometerse con lo que son los temas específicos de la educación, del profesorado, de los salarios, de lo que sea vinculado a la educación, sino también un compromiso muy directo con la infancia, que es la esencia de la educación. Llevamos ya varios años trabajando en STES intersindical, con muchísimos compañeros y compañeras. Vicente, el primero promotor, junto a Pedro Badía, pero también, y quiero mandarle un abrazo muy fuerte a María Luz González, que se recupere pronto, que ella es también alma de este trabajo y este proyecto. Sacamos una primera agenda de la infancia con 4 prioridades ahí centradas, donde estuvimos desarrollando durante la pandemia trabajo para mejorar la vida de niños, niñas, adolescentes y jóvenes. Y efectivamente, como bien has indicado, pues hemos presentado ya el segundo trabajo, la segunda edición de la Agenda de la Infancia, con otras prioridades, centrándonos en otros temas, pero siempre en ese marco educativo y social, con ese compromiso de STES intersindical, con muchísimos expertos y expertas vinculados a la educación y del ámbito social. Como decía, Mariló González, Vicente, Sonia Blanco, Laura Segura, Miguel Dualde, Mari Carmen Gil, Josep Codonier, María Jesús Vázquez, Graciela Mandolini, Guadalupe Calvo, Juan José Tamayo, Pedro Badía, Silvia Redon, Félix Angulo, Lidón Gasul, Jorge Fernández Val, entre otros muchísimos. Es decir, que esta sí que es una obra participada y compartida, igual que vuestro programa, ¿no?, que llamáis a la participación y a la divulgación. Pues esta obra también es muy compartida de tantos compañeros y compañeras. Begoña, anem a posar l'agenda. Anem a posar l'agenda a disposició de tot el món per descarregar-la. Ara posarem alguna imatge d'esta segona edició. Crec que és molt interessant els 4 punts que heu enfocat, no? Per una banda, la justícia ecològica per a la infància, molt important, l'educació com un dret universal i ben comú, la ciutadania, democràcia i educació, xiquets i xiquetes com subjectes de dret, és a dir, que no perquè no voten no tenen drets com a ciutadans, i la cultura digital, actualment, la intel·ligència artificial, l'educació i la infància. Són 4 blocs de gran actualitat i, a més, un compromís polític i ideològic des del punt de vista del respecte a la infància com subjectes, no? Com que no són passius, sinó que són gent que construeix ciutat. Què plantejament, o sigui, com està articulada l'agenda i quins són els objectius d'esta agenda? Bueno, lo primero hay que el punto de partida, ¿no? ¿Cuál es la situación de la infancia? Que si veis la portada, no sé si habéis tenido la oportunidad de ver la portada de la agenda, pero si no, os la enseño. Es una agenda, no sé si se ve muy bien o no, pero es intencionadamente con un compromiso político y reivindicativo del derecho de la infancia a la educación, pero también a otros derechos que están reconocidos en el marco internacional de derechos sobre la infancia. Y en este caso, los colores que lleva la portada hacen referencia a la infancia de Gaza, víctima del genocidio. No podemos olvidarnos, parece que no ha pasado nada, ahora con otro conflicto internacional nos olvidamos de la situación de cientos de miles de niños y niñas que permanecen en una situación inaceptable, no solamente por el genocidio vivido, sino por, digamos, el apartar la mirada de la comunidad internacional ante tal genocidio y dejar a su suerte a miles de niños y niñas. Hay que pensar que la población en Gaza, casi la mayoría es menor de 30 y tantos años, es decir, que la mayor parte de la adolescencia y de los jóvenes solo han vivido una situación de ocupación, de maltrato, de torturas. Y esa es la situación en la que han vivido y en la que finalmente el genocidio les ha dejado. Y no es solamente Gaza, o sea, Gaza representa uno de los escenarios más extremos de esta realidad, un lugar donde la infancia no solo sufre violencia directa, sino la destrucción sistemática de las condiciones necesarias para vivir,
aprender y desarrollarse. Y esto es nuestro tributo al reconocimiento de esa infancia que vive en esta situación inaceptable y nuestro llamamiento a la comunidad internacional que mira hacia otro lado. Pero es que no solamente esa situación de la infancia en Gaza, también en otros lugares del mundo, en Sudán, en Ucrania, etcétera. Pero ha coincidido la publicación de nuestra segunda agenda de la infancia con esta situación de genocidio y no podíamos dejar de hablar de la infancia en Gaza. Pero si miramos aquí en España, la situación de pobreza y desigualdad estructural que hay y que tiene la infancia en España, sintéticamente, 1 de cada 3 niños y niñas en España vive en riesgo de pobreza o exclusión social. Casi 1 millón no tiene cubiertas sus necesidades básicas. Y la pobreza infantil es más persistente que la pobreza adulta. Así que el origen social condiciona resultados educativos, salud y bienestar emocional y oportunidades de futuro. En España, entonces, la pobreza infantil no es coyuntural, es estructural y además es heredable. Y ya la Unión Europea viene trabajando en distintos documentos y recuerdo, por ejemplo, que también utilizamos en la primera agenda la estrategia europea, la garantía infantil europea, donde habla de ese círculo vicioso donde se encuentran miles de niños y niñas, 2,5 millones en España, en ese círculo vicioso, que son los primeros que están en la escuela en una situación de abandono escolar temprano, que salen y quedan en el desempleo, que permanecen en el desempleo y son las personas que más están ahí porque no se incorporan a ningún trabajo, que salen y siguen siendo pobres, es decir, la reproducción social de la pobreza en la que se encuentran más de 2,5 millones de niños y niñas en nuestro país. Con ese caldo de cultivo es donde desde este intersindical, comprometidos con la educación, pero también con esa situación y esos contextos de aprendizaje y esa situación social donde vive la infancia, pues decide convocar a distintos especialistas dentro del sindicato, pero también de fuera del sindicato, y no solamente vinculados a la educación, sino también a esas otras dimensiones que vive la infancia, para poder pensar juntos y juntas cómo mejorar la vida de niños, niñas, adolescentes y jóvenes. Y de ahí es el punto de partida de este trabajo conjunto y participado. Molt bé. A partir de ahí, como... Sí, dime. Ahí, Vicent, jo he vist algunes declaracions teues interessants, que l'agenda no sols és un element per a la reflexió, sinó que és un full de ruta per a l'acció. I ahí és molt important la importància de l'acció col·lectiva del professorat també com un agent de garantia de drets, no? Com a persona que has estat molt implicada, encara que ara estàs com a president de la Solidaritat, no? El Sindicat de Treballadors de l'Ensenyament del País Valencià és el sindicat majoritari de l'educació. Per cert, que s'ha convocat una vaga indefinida a partir del dia 11 i, per tant, com veus, com pot servir això i quina crida fa a un professorat con un compromís col·lectiu per a defensar els drets de la infància i, per tant, des de l'educació a plegar a més? Com el veus això? I conta'm-nos alguna cosa, perquè, clar, una mobilització com la que s'ha plantejat, una contestació davant d'uns problemes que planteja el govern de la Generalitat, del Partit Popular i Vox, en quina situació penses que l'agenda pot servir per a treballar també ahí? Bueno, l'agenda és un instrument molt útil per a les administracions, si volgueren aplicar-lo, perquè moltes vegades tenim declaracions retòriques de les administracions públiques, siga local, autonòmic o estatal, però no passen d'ahí. Igual que parlem moltes vegades de la participació de la gent jove, però no hi ha espais reals de participació de la gent jove. Són molt simbòlics. Aquests dies que van els xiquets i les xiquetes al Parlament, si fan una foto, se queda ahí. No hi ha un espai real on puguem participar i, per tant, des d'aquest punt de vista, l'agenda té aquesta virtualitat, que serveix com a instrument per a qui tingui interès en defensar veritablement els drets de la gent jove, de la infància, pugui fer-ho. No solament el professorat, sinó més enllà del professorat. I, bueno, has fet una referència a la vaga indefinida que se va convocar, bueno, que ahir se va decidir convocar-la. La vaga indefinida que se convoca al País Valencià és fruit d'un cansament
per part del professorat de la situació que està patint l'ensenyament valencià. Una situació que en 2 anys s'ha deteriorat moltíssim per les polítiques del Partit Popular i de Vox. I, per tant, és una resposta col·lectiva, unitària, que també és important. Tots els sindicats estan en aquesta convocatòria, i no solament els sindicats, sinó el conjunt del professorat. Per tant, des d'aquest punt de vista, és una resposta a unes polítiques contràries als drets de la infància, perquè no se reivindica solament salaris i millores de les condicions laborals, se reivindica també una aposta per l'ensenyament en general i per l'ensenyament públic en particular, cosa que no està fent el govern valencià. Per tant, des d'aquest punt de vista, és una vaga de manual. Tocava fer-la i jo crec que serà una vaga, com va ser la del 31 de març, una vaga important, que serà un punt d'inflexió i que, a més, del meu punt de vista personal, crec que caldria que ha de ser un exemple per a altres sectors de les administracions públiques, com la sanitat, i també del conjunt de la classe treballadora valenciana. Jo tinc una pregunta, no sé si dona temps a fer-la. Era sobre el tema de la intel·ligència artificial, que és l'últim punt de la vostra agenda, esta segona agenda, i és un poc com penseu orientar-lo, perquè des del punt de vista nostre de gent que està creixent de tot això de la intel·ligència artificial, un poc el problema és que la gent que hauria ensenyar al respecte, com són els pares, els professors, etc., també s'estan acostumbrant a aquestes noves tecnologies al mateix temps que els xiquets. Entonces, és un poc difícil, no?, aquesta idea d'educar els xiquets sobre intel·ligència artificial si és que tenen que fer-ho també estan educant-se. Entonces, quina és un poc l'orientació d'aquest punt? Begoña. Begoña, ¿contestes tú? Bueno, en el tema de la inteligencia artificial nosotros llevamos un apartado bien interesante, pero la dimensión es un poco más amplia porque la llamamos cultura digital, inteligencia artificial, educación e infancia, porque efectivamente todo impacta, ¿no? Entonces, ahí llevamos un estudio que se hizo precisamente en Cataluña, que Lidón Gasul ha presentado los resultados y los incorporamos ahí a la agenda, donde vemos y se recoge principalmente y muy resumidamente que la cultura digital y la inteligencia artificial ya forman parte del ecosistema vital de la infancia. Es decir, niñas, niños, adolescentes no son meros usuarios de tecnología, sino que son sujetos cuyos derechos pueden verse ampliados o vulnerados en entornos digitales. Y lo estamos viendo, ¿no? Todo el espacio de la manosfera, lo que es el discurso de odio y radicalización que se difunde en ese espacio manosférico, etc. Concretamente, en esta prioridad 4 de cultura digital, se plantea un cambio de enfoque fundamental. No se trata solamente de limitar los riesgos que hay en el ámbito digital, sino de garantizar que el entorno digital respete el interés superior del menor, la privacidad, la seguridad y la participación. Las plataformas, los algoritmos y las herramientas de inteligencia artificial, ya sabemos por multitud de informes y de estudios que no son neutras. Configuran experiencias, oportunidades educativas y relaciones sociales. Y por ello el derecho a una cultura digital, según la presentamos aquí en la agenda de la infancia, presentamos el derecho a una cultura digital segura y ética. Y es hoy una dimensión inseparable de los derechos de la infancia. Eso está clarísimo. Y para ello, bueno, vemos también cómo las grandes plataformas digitales entran a saco en nuestros centros educativos, violan incluso los derechos de la infancia porque sin pedir permisos, sin leerlos, sin consultar con los padres, se les dice a los niños vais a utilizar esta herramienta en el ámbito digital, simplemente clicar aquí y ya está, cuando en realidad eso es una violación directa de los derechos de la infancia. Tiene que haber otras herramientas, otra forma de acceder al espacio digital, porque no podemos mirar hacia otro lado, pero sin vulnerar los derechos de la infancia, que impactan a lo largo de todo su desarrollo y de toda su vida ya adulta. Así que, bueno, ahí esa prioridad también es bien interesante, es una aportación cualitativa muy pertinente en estos tiempos y la verdad os invito a que veáis y leáis las reflexiones
que llevamos en la agenda. Moltes gràcies, Begoña. Mos quedem sense temps. Vicent, fes la crida o recorda quan se presenta l'agenda. L'hem posat el cartell de la presentació, que serà la setmana vinent, i per tant, nosaltres ara quan editem el vídeo vos posarem també l'adreça per a poder descarregar-la, perquè pugueu anar a l'acte de presentació tenint l'agenda allà. Bueno, pues l'acte de presentació és el dimecres 6 de maig a les 18:30 hores en la seu de l'STPB Intersindical Valenciana. Intervindrà Begoña, que és la persona que ha coordinat l'agenda, Núria López, que és una companya del sindicat, i jo mateix. Pues moltíssimes gràcies per vindre. Vos vaig a llegir 3 intervencions de les persones que ens estan veient o escoltant. Carlos diu: Gaza es una vergüenza que debería parar, pero todos miran hacia otro lado y nadie se hace cargo de verdad. Carmen de Valencia dice: al fin alguien habla de lo que sucede en España con los niños y la pobreza. Y Roberto dice: la IA ya ha dejado sin trabajo a más de 45.000 personas. Si no tomamos medidas serias nos comerán vivos y todos seremos desocupados. La dominación llega de la mano de una falsa libertad. Agraïm molt a la gent que interacciona en el programa i bueno, pues, vos convidem a tots, com s'ha dit, a que la setmana vinent acudiu a la presentació que se farà en el local d'Intersindical i, per tant, superinteressant. Moltes gràcies, Vicent, moltes gràcies, Begoña, per estar amb vosaltres i espereu-vos un moment perquè anem a presentar ara un videoreportatge que ha fet aquí l'amiga Maria Aguacil. És un videoreportatge sobre les jornades que ara vindran algunes de les protagonistes a parlar. Així que a dins vídeo, quan pugues, Joan, i fem la transició i ens acomiadem tranquil·lament. Durant els dies 23, 24 i 25 d'abril es van celebrar a València les 5enes jornades internacionals per les dones, els drets humans i la pau a Colòmbia, organitzades per la plataforma Mesa de Apoyo junt a l'organització Atelier. L'objectiu d'aquestes jornades és rememorar la firma de l'acord de pau entre el govern de Colòmbia i les FARC, així com debatir sobre la importància de centralitzar la figura de la dona en aquest procés de pau per reclamar justícia i terra. Les jornades van començar el dia 23 per la vesprada al Centre Cultural La Nau. La primera ponència va comptar amb la participació de Laura Gil Sivestano, qui és la primera dona en desempenyar el càrrec de secretària general adjunta de l'Organització dels Estats Americans, i amb la participació d'Anna Ayuso, investigadora i coordinadora d'investigació del CIDOB. Laura Gil sobretot va parlar de l'estat de la violència a Colòmbia, donant dades que il·lustren la greu situació en la que encara es troba el país i reclamant que les dones que han patit aquestes violències no són víctimes, sinó supervivents. Anna Ayuso va parlar més sobre la situació geopolítica en la que ens trobem ara, amb Trump, les guerres d'Iran i Ucraïna i el genocidi de Palestina, així com les tendències polítiques que s'estan donant en Amèrica Llatina. Abans de la següent ponència, vam poder fer-li un parell de preguntes a Patricia Ariza Flórez, qui va ser ministra de Cultura a Colòmbia i és dramaturga, fent teatre polític i feminista. Te quería preguntar que de qué manera ayuda el teatro y en general la expresión artística a las personas que han sufrido violencia o situaciones malas en su vida. Ayuda muchísimo. Yo trabajo mucho con el movimiento de sobrevivientes del genocidio contra la Unión Patriótica. Yo misma soy sobreviviente de ese genocidio. Y ayuda mucho cuando se pretende que la cultura que se hace con ellos, que el arte que hace con ellos sea transformador. Por ejemplo, con las víctimas y las mujeres sobrevivientes, yo he aprendido cómo transformar el dolor en fuerza y en resistencia, no en tratar de producir lástima, porque la lástima es un sentimiento inmovilizador. Moviliza solo al que la produce, pero no al que la siente. La siente se consume en el dolor. Entonces, cómo transformar el dolor
de las víctimas y los sobrevivientes en resistencia, en hacer que eso que le pasó no vuelva a suceder. També li van preguntar per la performance que tindria lloc el dissabte 25 i que la pròpia Patricia dirigiria. Una pasarela fashion, por ejemplo, es una pasarela que es una dictadura de la moda, de la talla, de la edad, pero sobre todo del silencio. Esta es una pasarela inversa, de todas las tallas, todas las edades, todas las procedencias, pero un grito de las mujeres, pero hablan, protestan, gritan. La segona i última ponència del dia va comptar amb la participació de María Paz Lara Camacho, Luz Piedad Caicedo i Patricia Ariza Flórez. En aquesta ponència, sobretot es va parlar de les necessitats i reptes que té Colòmbia per assolir la pau, fent un repàs del que ha passat en aquest segle i posant el focus en que el govern i la ciutadania colombiana han de col·laborar per a que una pau efectiva puga ser possible. La jornada va acabar amb l'actuació del cor feminista Les jornades van continuar el dia següent al Col·legi Major Dr. Peset i per la vesprada van haver dos ponències, una sobre política exterior feminista i altra sobre el suport de la comunitat internacional al procés de pau en Colòmbia. En la primera ponència van participar Míriam Císcar, Beatriz Quintero, María Rosario Vázquez i Manuela Mesa. Totes van parlar sobre les estratègies feministes que s'haurien de dur a terme ja no sols a Colòmbia, sinó també a un nivell cooperatiu espanyol, europeu i internacional per aconseguir la pau en el país. L'última ponència de les jornades va comptar amb la participació d'Isaura Navarro, diputada de Compromís a les Corts Valencianes, Susana Ros, diputada socialista al Congrés dels Diputats i presidenta de la Comissió d'Igualtat i de Cooperació Internacional, i Francesca Núñez d'Oidaco. La ponència va girar entorn a les experiències vivides a Colòmbia per cadascuna de les ponents, així com els compromisos que s'han assolit a les seues respectives institucions per ajudar a Colòmbia a assolir la pau, llançant dades que corroboren la seva implicació en aquesta causa. La jornada va acabar amb la representació de l'obra de teatre Encendidas per la companyia de teatre La Hongaresa al Centre de Cultura Contemporània Octubre. Finalment, el dissabte 25 al matí, les jornades van culminar amb una performance molt especial, en la qual dones de tot tipus d'edat, cos i origen van desfilar per una passarel·la en la qual cadascuna feia les seues reivindicacions a la vegada que desfilava. Un acte que culmina aquestes jornades plenes de reflexió, lluita, unió i protesta. El programa, hola. Hola, Teresa. Buenas a esta familia. Muy buenas. Julia, bon dia. Bon dia, gràcies per convidar-nos. Bueno, Maria, heu vist que ha fet un reportatge molt xulo de la vostra jornada. Elles són Julia Garrido López, de l'àrea d'educació, és la responsable per al desenvolupament i ciutadania global d'Atelier ONGD, i Alba Teresa Higuera Buitrago, que és defensora de drets humans de les dones i refugiada política feminista i constructora de pau. Ella és cofundadora i vicecoordinadora del col·lectiu Dones Refugiades, Exiliades i Migrades i és llicenciada en Sociologia i té una llarga trajectòria. Ja vares vindre a Espanya des del 2003, consiguiente l'Estatut de Refugiada Política, i des d'entonces t'hem anat seguint la pista, algunes vegades entrevistant-te, i
d'alguna forma formes part de la campanya global valenta d'Amnistia Internacional des del 2017. I, bueno, pues, conteu-nos perquè heu fet unes superjornades dedicades a mujeres, derechos humanos y paz en Colombia. Son les 5ª jornades. Entonces, conteu-nos, no sé qui comença, conteu-nos algo, perquè, bueno, hem vist el reportatge, que és un reportatge complet, i se trata de quines conclusions, després de tantes hores que heu fet, perquè heu estat 3 dies, no? Con una performance divertidíssima i, a més, donant força i empoderament a les dones. Sí, comencé jo mateixa. Bueno, aquestes són les 5es jornades internacionals dones, drets humans i pau a Colòmbia. I això, hem vist un reportatge supercomplet, la veritat. No tinc molt més que afegir, però sí que faré les reflexions més generals. Són les 5es, com ja he dit, i són organitzades per Atelier i per la plataforma Mesa de Apoyo a la Defensa de los Derechos Humanos de las Mujeres y la Paz en Colombia, que és una plataforma de solidaritat internacional feminista que va aparèixer, es va crear a la ciutat de València l'any 2007 i que la composen diferents organitzacions tant de l'estat espanyol com de Colòmbia. 15 organitzacions, no? 15 organitzacions, exacte, on està també la col·lectiva de dones refugiades, exiliades i migrades i que també està composada per organitzacions, secretaries de dones de sindicats, també organitzacions vinculades a l'acadèmia, a la universitat d'ací del País Valencià i que tracta de mantindre un suport i unes aliances internacionals entre les organitzacions de dones de Colòmbia i el teixit associatiu i el moviment feminista d'ací del País Valencià i de l'estat espanyol en general. Júlia, jo crec que és un exemple molt bo de com la ciutadania s'organitza perquè se complisca la resolució 1325 de la ONU, no? És a dir, a vegades la ONU diu, bueno, però que n'hi hagi una ciutadania organitzada recolzant que se complisca la resolució és una gran potència, no? Sí, exacte. Nosaltres tenim aquest marc, que és un marc legislatiu, que realment, si no s'aplica, és la reflexió que tu fas, no? Si no n'hi ha organitzacions de dones que veritablement apliquen aquesta resolució, al cap i a la fi se queda en una legislació que no arriba a aplicar-se. I el paper de les dones, de les organitzacions de dones a Colòmbia per aplicar aquesta resolució, inclús en el marc del conflicte armat, ha sigut fonamental. I ara el que hem tractat de fer també en aquestes jornades és fer un intercanvi, fer un intercanvi de bones pràctiques, d'experiències entre les organitzacions de dones de l'estat espanyol. També va estar CEIPAF, Manuela Mesa, va estar la responsable de cooperació feminista de l'AECI, de l'Agència Espanyola de Cooperació, i també, per descomptat, organitzacions de dones que han treballat la resolució a Colòmbia i també de la col·lectiva va participar una de les representants, una dona refugiada, que també va fer les propostes que les dones refugiades tenen específicament per aplicar aquesta resolució. Aleshores, nosaltres sempre tractem d'això precisament, de trobar punts i marcs en comú per a fer aquest intercanvi d'experiències i enfortir el moviment feminista a nivell internacional i agafar totes les aportacions, que són moltes, del moviment feminista i de dones de Colòmbia, que han tingut èxits i assoliments impressionants durant tota la seva història incansable per lograr una pau a Colòmbia. Júlia, tu portes ja 10 anys en Atelier i, a més, eres la responsable de lo que seria l'educació i desenvolupament i ciutadania global, no? Com estàs? Vull dir, a mi no m'agrada la paraula estar satisfet perquè pareix que ja sempre estem ahí, però com veus l'evolució de tot el treball que aneu fent des d'Atelier en favor de l'educació, de la pau en Colòmbia i demés? Com valores això? Jo ho valoré molt positivament. Ara, amb aquesta fita de les jornades, crec que han sigut molt positives. Han passat una mitja de 200 persones per dia. O sigui, la xifra és més gran perquè hem tingut, ja hem vist també el reportatge, activitats culturals molt potents. Hem implicat també al Cor Dona Veu, a la companyia anglesa de teatre i a Patricia Ariza, que també hem vist una entrevista amb ella. Aleshores, en total, tant a les taules rodones com a les activitats culturals, han passat una mitja de 200 persones al dia. I això és prou complicat perquè Colòmbia, jo crec que pensem que a l'escenari internacional
s'entén com un país que ja té la pau, no? Que ja ha aconseguit la pau perquè s'ha signat un acord de pau a l'any 2012 entre l'Estat i l'extinta guerrilla de les FARC. Aleshores, a nivell internacional, se té la idea de que ja està, no? Ja està tot fet i per a res, o sigui, les jornades han deixat molt clar que encara persisteixen violències molt greus i molt fortes als territoris de Colòmbia i que calen solucions i avanços estructurals per a veritablement aconseguir una pau que arribi als territoris de Colòmbia. Aleshores, pensem que davant aquesta imatge i tota la nostra vida que és frenètica i que estem assistint a un genocidi a Palestina i altres conflictes que estan també molt actius al món, aconseguir que totes aquestes persones a la ciutat de València i també en altres activitats que fem, que la gent, o sigui, aconseguir que fiquen el focus a Colòmbia i que assistisquen i que sàpiguen el que passa a Colòmbia davant de tota la situació dramàtica i molt preocupant que n'hi ha a altres parts del món és un assoliment prou important i és la nostra raó de ser, al final. Molt bé, Júlia. Alba Teresa, tu des del 2003 que te'n ves pa ací en una situació molt compromesa, perquè la teua vida podia perillar en Colòmbia, no? Obtens l'estatus de refugiada política, t'emboliques en entitats valencianes com Atelier i demés, i estàs ahí dinamitzant també la mesa d'apoyo. Conta'ns com veus l'evolució del 2003 ara i aquestes jornades, què penses? Perquè, clar, heu dut fins a una exministra d'Educació de Colòmbia, que està en l'entrevista també. Com te sents i què penses que fa falta, afegint en el que Júlia ja ha marcat molt bé, que no s'oblidem que Colòmbia n'hi ha que continuar lluitant per la pau, ¿no? Sí. Cuando nace la Mesa de Apoyo por los Derechos Humanos de las Mujeres y la Paz en Colombia en el 2006, impulsada también por Atelier, Cisma Mujer, organizaciones que son parte de la mesa, y nosotras como colectiva, que en ese momento no nos llamamos colectiva, sino éramos mujeres refugiadas, emigradas y exiliadas. Hoy en día hemos conformado la colectiva. En ese momento también hablábamos de una realidad diferente en Colombia, porque apenas nosotras seguíamos como constructoras de paz, porque creo que muchas mujeres en el mundo, y como decía Julita, en el día de hoy, con las guerras en Palestina, con el genocidio que está sucediendo en Palestina, con lo que pasa en el Sáhara, ¿no? Con todo lo que está pasando, que es muy preocupante para el mundo, cuando las mujeres somos constructoras de paz y decimos no a la guerra, que quedó en nuestro manifiesto precisamente final, como un sentir desde las mujeres. Pero desde el 2006, nosotras seguimos incidiendo y se hicieron las primeras jornadas. Y esas jornadas llamaron precisamente a un gobierno en Colombia. Colombia históricamente ha sido gobernada por la derecha. Solamente a partir del 2022 tenemos un gobierno progresista con Gustavo Petro y la vicepresidenta Francia Márquez, que es un gobierno que ha cambiado las circunstancias políticas, económicas, sociales, culturales y ambientales del país. Y es muy importante porque la mesa, Atelier, la colectiva, hemos apostado porque se hiciera un proceso de paz que se inicia en el 2012. O sea, ya cultivamos una semilla, pero también formamos y sensibilizamos a la comunidad internacional porque es importante el acompañamiento, así como lo queremos hacer en otros países. Y en el 2012 se inicia el proceso en La Habana, Cuba, que se va a firmar en el 2016. Este año cumplimos 10 años de la firma. En ese entonces, cuando se entrega el informe de la Comisión de la Verdad, en el 2021 ya estaba llegando el actual presidente Gustavo Petro, que es un gobierno progresista, y él toma la voluntad política de poder implementar ese informe final de la Comisión de la Verdad. Y ahí, como lo dice nuestro manifiesto y lo expresamos las mujeres, fueron 122 propuestas para las mujeres en Colombia. De esas 122, es verdad que al día de hoy falta, como bien decías, no, estamos sensibilizando, pero no por reconocer los avances, también reconocemos que hay otras políticas que hay que seguir implementando, sobre todo para garantizar esos derechos fundamentales de las mujeres en Colombia, en el Estado español o en otros lugares del mundo, porque nosotras tenemos esa visión de ciudadanas del mundo
y de que es importante que las mujeres nos acompañemos. Entonces, eso es un primer elemento, esa base y esa semilla, y esto nos demuestra a todas las personas que nos escuchen la importancia de que el trabajo popular, el trabajo organizativo, tarde o temprano revierte en sus semillas en la justicia, en la verdad y en mejorar nuestras condiciones de vida. Y los vientos que corren en el mundo de gobiernos de ultraderecha y de afianzar las guerras como dominio de los territorios y destrucción de las poblaciones, nosotras tenemos que seguir levantando la bandera, pero no la bandera patriótica, sino la bandera de la justicia, la bandera de la verdad, la bandera de las constructoras de paz y de que los derechos en los que hemos avanzado no se retrocedan. Nosotras tenemos que abrir los ojos y estar atentas. Es triste, por ejemplo, aquí en el Estado español, que muchas comunidades autónomas, y es para que comprendamos que cuando nosotras hablamos de Colombia o trabajamos algunos proyectos, tenemos la integralidad. Por eso también somos españolas y somos ciudadanas del mundo, porque aquí también defendemos los derechos fundamentales. No miramos solamente hacia el otro lado. Ahora más que nunca aquí es importante que no se siga privatizando la salud, la educación, la escuela infantil. Y de eso que nosotros contamos la experiencia de Colombia, que hoy en día estamos avanzando en la garantía de nuestros derechos, no podemos permitir que aquí en el Estado español sigamos retrocediendo en esos derechos fundamentales. Y ahí es cuando tejemos puentes, cuando nos damos cuenta que como un evento de mujeres, donde ha participado la sociedad valenciana, muchas mujeres de diferentes organizaciones, mujeres que tienen sus niños en los jardines infantiles, en los colegios, que llegamos a esta comunidad, que es un objetivo, no quedarnos en un sector, sino llegar. Y que eso nos permite intercambiar la construcción de saberes y poder seguir transformando las realidades. Nosotras, por ejemplo, además creo que es muy importante cómo lo hacéis, porque el punto de encuentro conjunto de mujeres, que es una forma de concientización, compartir experiencias, sentimientos, anhelos, voluntades, acciones reivindicativas. Es decir, claramente se ve incluso la performance final es muy chula, porque bueno, se ve que hay una voluntad que a pesar de que hay preocupación, los tristes no podemos avanzar con tristeza, hemos de empoderarnos con felicidad también, ¿no? Yo hoy quería preguntarle, a ver, es que María, que ha estado... ella se expresa con el audiovisual que ha realizado, pero como ha estado varios días con vosotras, ¿qué impresión o qué te gustaría preguntarles o qué has visto en esas jornadas tan potentes? Porque ha habido jornadas muy serias, con mesas redondas, con intervenciones de gente políticas valencianas, políticas colombianas. ¿Qué has visto, María? ¿Qué quieres transmitir? Porque has hecho un reportaje propio de televisión y ¿cómo lo has visto? A mi me va sorprendre molt, o sigui, jo no tenia aquesta consciència de concentrar les conversacions sobre la pau alrededor de la figura de la dona. Em va parèixer molt curiós i em va agradar veure a tantes dones alçar la veu, parlar, i em vaig quedar molt en el que va dir Patricia, a la qual vaig poder entrevistar, Patricia Eriza, que ara mateix estem lliurant una guerra cultural, per dir-ho d'alguna manera, perquè és veritat que tenim aquests governs d'ultradreta al món i també es va parlar de que a Latinoamèrica hi ha cada vegada més governs de dretes també, i em va parèixer molt interessant el que va dir, que també nosaltres tenim una funció que des de la cultura i des dels espais ciutadans combatre tot això. I no sé, em va parèixer molt enriquidor, la veritat. Jo no coneixia la situació de Colòmbia, però és una cosa que es hauria de conèixer més i res, que és una molt bona iniciativa per a sensibilitzar a la gent i a la ciutadania en general. Molt bé. Mos quedem sense temps, però què cosa rematar? Perquè Alba Teresa té un discurs potent. O Julia, què voldríeu rematar? Perquè... No, decir que en el manifiesto final, que elaborado por las mismas mujeres, con las dos visiones, desde la experiencia de Colombia y desde la experiencia aquí en el Estado español y en la Comunidad Valenciana especialmente, se hacen unas propuestas dirigidas al gobierno español. Estas propuestas las vamos a entregar directamente, pero démonos cuenta que tanto el gobierno español como el gobierno colombiano
que recientemente aprobó la política exterior feminista, y España ya tiene experiencia en la política exterior feminista, ahí nos encontramos para seguir siendo constructoras de paz, pero lo que tú decías, José Ignacio, para además seguir cumpliendo la resolución 1325 de Naciones Unidas en la seguridad y en la protección a las mujeres. Y decir también que estas políticas no son posibles, y esto es importante, un llamado a que todo el mundo seamos conscientes de la importancia a la hora de elegir las personas que continúen la política pública y la política interna en cada país. Y en Colombia tenemos ahorita elecciones el 31 de mayo presidenciales, y es importante que abramos los ojos y que esto que hemos avanzado en 4 años en el gobierno de Gustavo Petro, lo protejamos, y las mujeres ahí también seamos conscientes de proteger, y que todo el mundo vayamos a apoyar al gobierno progresista con nuestro candidato Iván, y también por primera vez una mujer indígena que va a la vicepresidencia. Es importante porque mantiene, como lo viste y tú decías, del acto de mujeres en el ambiente cultural, que fue étnico, participaron mujeres afro, indígenas, campesinas, segundas generaciones, compañeras españolas, pero compañeras de otros territorios del mundo. Y esa diversidad y esa pluralidad lo que hace es enriquecer y aportar a construir un proceso intercultural en la sociedad valenciana. Y démonos con bien acogidas, porque esta semilla que la recojan también nuestras futuras generaciones, y demostramos al mundo que es la forma de construir sociedades desarrolladas en bienestar y que garantice los derechos fundamentales, en este caso de las mujeres, pero también en cualquier lugar del mundo como constructoras de paz. Y este ejemplo lo da a partir la mesa y atelier y la colectiva que mostramos a otros procesos organizativos. Moltes gràcies, Alba Teresa. Jo solo me queda agrair molt a Atelier i 35 anys, crec que són ja, treballant. Els últims 10 anys molt centrada en el tema de Colòmbia i les dones, també moltes altres coses, espentant de l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció en la Comunitat Valenciana i moltes altres vessants. Per tant, és de reconèixer que aquest treball col·lectiu de les persones que s'ocupen i preocupen per millorar la societat, Atelier és molt important. Posarem en el vídeo les dades d'Atelier, el web de com tirar una mà, com implicar-se. Puc afegir una cosa? Sí, clar. Només dir que la setmana vinent també llançarem una campanya per a replegar firmes de suport al manifest. Aleshores, pel manifest a presentar també al govern espanyol. Exacte. Aleshores, com deixareu les dades, també que la gent que ens està escoltant, que sàpiga que n'hi haurà... Pues enviamos la campanya o com s'aventar la posarem també en l'enllaç. I dir-vos que els oients també s'expressen i Ricardo de Valencia diu: muy interesante lo que dice esta señora, se referís supose a tú, pero me molesta que solo hable de mujeres luchadores. Hay muchos hombres que luchamos para que los derechos conquistados no se pierdan. Bueno, es la opinión de Ricardo de Valencia. Pues muchas gracias. No, pero que Ricardo sepa que también hablamos de los hombres. Muy bien. Y que los hombres que nos acompañan son parte también de estos proyectos. Solamente que el enfoque estuvo en este caso en las mujeres, pero también por decir que muchas de las violencias socioestructurales, políticas y en las guerras, los grandes impactos es en las mujeres y en las niñas. Entonces, Ricardo, tú eres parte, nos alegra porque al que te expreses, te recogemos y necesitamos personas como tú. Damos ese valor también. Ese concepte que planteja Alba Teresa és molt important. Sabeu que van fer un programa monogràfic sobre les dones que han patit mutilació genital femenina, però el 30 de maig farem un programa amb els homes com a vector també per a lluitar contra aquesta lacra que és la mutilació genital femenina. Per tant, gràcies a Farmamundi que hem treballat en aquest projecte i a la xarxa Minata que també donen veu als homes. És a dir, fa falta aquesta complicitat i crec que ho has expressat molt bé. Ara vos demanaria que se quedeu un moment perquè anem a presentar un altre tema de Palestina, en concret el receptari de Gaza. Anem a posar en seguida un vídeo, però ho presente perquè és la lluita comú també. I aquesta és una idea molt xula, perquè la UNRWA, sabeu que és l'Organització de Nacions Unides per al tema de Palestina i de més,
ha presentat el videoreceptari palestí Receptes contra l'oblit. És a dir, una idea interessant. La setmana passada varen presentar les dones del Salvador que han creat el hip-hop femení com una forma de lluita. Hem tingut gent de Senegal parlant també de com han treballat el rap per a mobilitzar. I bueno, les receptes contra l'oblit se parla de que la cuina tradicional palestina és un vincle amb la terra i la comunitat. Són receptes apreses de mares i àvies i transmeses de generació en generació. Presenten en aquests vídeos un llegat cultural que ha viatjat per la població refugiada, imagineu-se, sobrevivint a l'ocupació, al bloqueig, a la violència al llarg de més de 76 anys, i després de que en 1948 fora obligada a abandonar la seva terra i els seus pobles. Són receptes de guisats, espècies, que perpetuen la memòria íntima i col·lectiva d'una comunitat que continua anhelant el retorn a la seva llar, en espera d'una solució justa i definitiva. I així ho expliquen dones refugiades de Palestina que van arribar a la comunitat valenciana després d'un llarg viatge d'exili al costat del calor de la cuina i entre preocupacions, somnis i esperances. Ara i sempre, quan la humanitat és més necessària que mai, UNRWA, Comunitat Valenciana, està amb elles i amb la població refugiada de Palestina. Us convidem a entrar en la cuina i conèixer les seues receptes i la seva història. Diuen, ajuda'ns a guisar un missatge d'identitat, solidaritat i pau. I este audiovisual s'inclou en el projecte d'Educació per la Ciutadania Global, Identitat i Resiliència, promovent drets humans i ODS de la població refugiada palestina a través de la gastronomia i la dansa, financiat per la Generalitat Valenciana. I elles ens han donat algunes quantes instruccions. Jo no sé si coneixeu l'obra de realisme màgic de Laura Esquivel, Com agua para el chocolate, publicada en l'any 89, que els sentiments, la cuina també els transmet, no? Entonces diuen, no cuinar enfadades ni tristes, perquè el resultat sap pitjor. El cafè queda amarg i les masses es trenquen. Que pensem en elles i en les seues dificultats mentre cuinem. Aquestes receptes estan fetes en una cuina amb només 4 focs. Un forn que funciona amb generador, perquè no n'hi ha electricitat, per a la qual cosa s'apaga diverses vegades al dia, i en aigua racionada perquè arriba al campament en cisternes. I malgrat tot això, han eixit boníssimes. Així que no tenim cap excusa per a preparar-les nosaltres, així recordant-les. I ens recomanen també que cuinem amb els amics i amigues i convidem a tota la família perquè coneguen aquests suculents plats, però també a la dura realitat de les seues vides. Si així ho fem, Isra, Rawa, Yurra, Rasa, Uda, Dina i Tagrit hauran complit la seva missió. Moltes gràcies a tots i ara vegem el vídeo que ens han preparat. Dir-vos que posarem tota la llista de reproducció. Mi esperanza para mi familia, para mis hijos, que tengan buen futuro aquí en España. También volvemos a nuestro país, volvemos a Palestina para vivir como todo el mundo, con libertad, con derechos, o por lo menos vivimos como humanos. Ojalá que podamos volver como todos los humanos. Quiero viajar a Palestina para visitar todas las ciudades en Palestina. Ojalá se acaben las guerras y un paz en mi país. أملي الوحيد حالياً إنه الحرب توقف وعيلتي تكون بأمان وعيلتي بحاول إنه أجيبها لأسبانيا. قدمت لهم لجوء كل عيلتي، خواتي، إخواني، زوجاتهم، أطفالهم، أمي، إني أجيبهم لأسبانيا لحتى يقدروا يعيشوا بأمن وسلام، لأنه غزة ما ضل فيها أمن ولا سلام. Es un poco triste, pero bueno, estamos aquí y súper agradecidas de todo lo que tenemos. Y nada, poco a poco pues construyendo cada vez más. نتمنى أنه تنتهي الحرب. يعني أهم هدف حالياً في حياتنا أنه توقف الحروب، لأنه مع الحرب ما في أي آمال وما في أي طموح. يعني نتمنى أنه يعيشوا حياة كريمة، يتوفر كل شيء من ناحية الصحة، التعليم،
الحياة الاجتماعية الكريمة. أحلام السلام تنتهي الحروب، تنتهي شلال الدم اللي هلأ غزة بتنزف منه. احنا طلعنا قبل الحرب بمدة بسيطة، بس الحروب اللي سابقة كلياتها أنا وولادي حضرناها، وأنا طلعت بسبب الحرب. فأنا نفسي برضو باقي عيلتي خلص تتوقف عند الحروب وما تحضر هاي الحروب. هذا أهم إشي هلأ أنا بفكر فيه ومركزة عليه، إنه تنتهي الحروب وإنه نعيش بسلام ونعيش من غير حروب ومن غير نزاعات.